I Diamol ha assenyalat al Bioparc de València. Avui han celebrat els 26 anys de Chispi, el primer ximpancé femella nascut en captivitat a la ciutat. Tota la família de ximpancés ho ha celebrat al complet. És el moment que han soltat tota la família de ximpancés per celebrar l'aniversari d'un d'ells, tot decorat i una enorme torta enmig del recinte que, curiosament, no ha sigut el primer que ha cridat l'atenció de Chispi, sinó la caixa sorpresa amb més fruita. Normalment els vells mengen pues, fruites, verdures, tal. Els hem fet una tarta d'això, el que passa és que els hem ficat també un bescuit, unes gelatines que els agraden molt i tenen molta proteïna i un poquet de nata. Fem és repartir per tot el recinte el que són els seus menjars preferits. Els dos mascles, Napoleón, el mascle dominant, i Kimbo, nascut al Bioparc fa 4 anys. Les 4 femelles han trencat la rutina i han convertit la jornada en una molt especial. Chispi és l'animal més social d'aquest grup i és un animal molt tranquil i a la vegada també molt actiu, amb els cuidadors i amb el resto.